conèixer les diverses peces i mecanismes que conformen la nostra instal·lació de l'aigua. Aquest ha estat l'objectiu del taller de fontaneria que s'ha realitzat a l'espai repara de la deixalleria de Viladecans. L'entrada d'aigua a la cisterna del bany, les diverses bolles, així com el tipus de descàrrega, han estat alguns dels temes que s'han tractat en aquest taller. Intentem donar a la gent una miqueta de és explicacions i quatre nocions per poder fer petites reparacions a casa, tant en canviar una xeta, mirar de la cisterna del vàter, doncs arreglar-la, que no hi hagi pèrdues, i bàsicament per intentar de que minimitzar una miqueta aquells elements que hem de canviar, doncs, si no els podem canviar els podem anar recuperant i netejar-los i reutilitzar-los, doncs eh, poder estalviar doncs, eh, tots aquests diners tant per la persona com per en el tema de residus i generar una miqueta menys de residu. L'Espai Repara romandrà tancat el mes d'agost per reprendre les activitats el pròxim mes de setembre.